Aglutinant per a pintura a l'oli. En aquest vídeo mostrarem un senzill mètode per a elaborar aglutinants de forma artesanal, seguint com a exemple una formulació de l'oli pròpia. Coneixerem els avantatges fonamentals, l'eficàcia i la seguretat durant el procés i l'òptima qualitat del resultat. Seguirem, a continuació, la següent estructura per aconseguir els nostres objectius. Començarem amb una introducció sobre els aglutinants en general i l'oli particularment. Enumerarem els materials i les proporcions necessàries de la recepta de la qual farem ús, així com tots els útils, ferramentes i equips de protecció necessaris en aquest procés. Seguidament, descriurem pas a pas la metodologia de treball per a elaborar de manera artesanal la nostra formulació d'aglutinant per a l'oli. Finalment, reforçarem allò après mitjançant una sèrie de consideracions. L'aglutinant o vehicle fix és l'element generalment fluid que dona a la pintura les següents funcions. Proporcionar cohesió a les partícules del pigment. Capacitar la formació de la pel·lícula o filmació. Possibilitar la seva adhesió a la superfície del suport. És el component més determinant de les propietats, el caràcter, l'aspecte i l'estètica en les pintures. És aquell que identifica i defineix cada tècnica pictòrica. Frescs, olis, encàustiques, trems, polímers, mixtes i tècniques experimentals. L'aglutinant en l'oli es compon essencialment d'un oli assecant, d'origen vegetal, ginasa, nou o cascall, que forma amb el pigment, a l'assecar per oxidació, una pel·lícula sòlida i elàstica. Es tracta d'un procediment gras, de caràcter flexible, sempre tenint cura de la regla de gras sobre magre. El seu diluent més afí és l'essència de trementina, dissolvent volàtil fonamental en l'adequació del mèdium utilitzat en cada una de les fases del quadre. En la seva formulació, a més d'olis, sol incloure en menys quantitat altres materials que li confereixen propietats concretes per a pintar. Per augmentar la velocitat de secat, adhesivitat, l'estabilitat o la consistència, com poden ser vernissos fabricats amb resines, cera, bàlsams i oleoresines. Sempre és millor elaborar-los a temperatura ambient, calfant els materials l'estrictament necessari per a mantenir una òptima qualitat. Al conformar la pintura, és precís recórrer a pigments que siguin compatibles i sòlids. El seu distint índex d'absorció pot influir notablement en la relació aglutinant-pigment més adequada. Anem a realitzar el nostre aglutinant per a pintura a l'oli amb els següents materials i proporcions. Mesclarem a temperatura ambient o lleugerament templada. 100 centímetres cúbics d'oli polimeritzat. 50 centímetres cúbics d'oli de llinasa purificat. 200 centímetres cúbics de vernís d'àmar. Opcionalment, 10 centímetres cúbics de trementina de Venècia i 20 centímetres cúbics d'essència de trementina rectificada. A part, amb calor moderat, a uns 65 graus centígrads, mesclarem 2 grams de cera verge dissolta en 6 centímetres cúbics d'essència de trementina. A més d'aquests materials, tindrem que disposar dels següents utensilis. Un joc de gots mesuradors, preferiblement amples per a facilitar la seva neteja. També necessitarem una balança el més precisa possible, un bany maria, un sacsejador i un foguer elèctric. Aplicar calor a formulacions amb dissolvents orgànics volàtils és molt més segur si evitem el foc de les cuines de gas. Convé evitar l'excés de concentració de composts orgànics volàtils, fent ús de la protecció col·lectiva. Aquest equipament de protecció individual es col·loca cada vegada que anem a aplicar calor. Els guants de làtex són recomanables per a barrejar a temperatura ambient. La roba de treball més adequada és una bata de laboratori. I per a previndre accidents, convé també dur els cabells recollits. A continuació, indicarem els passos a seguir per a una elaboració correcta de l'aglutinant per a pintura a l'oli. En primer lloc, anem a realitzar la fase calenta, o crema de cera.
Mesurarem en un got mil·limetrat les quantitats en formulació d'essència de trementina, 20 més 6, i sumarem el total. És a dir, 26 centímetres cúbics, que corresponen a 20 centímetres cúbics més 6 centímetres cúbics. Farem trossos la cera i pesarem en grams la quantitat necessària, en aquest cas 2 grams. A continuació, al bany maria a uns 65 graus centígrads, fondrem la cera en l'essència de trementina i reservarem per a que guardi el calor. Aquesta operació requereix unes ulleres antiesquitxaments de protecció bilateral, mascareta de filtre químic adequat i guants antitèrmics. Seguidament i a part, anirem mesurant i integrant la resta d'ingredients a temperatura ambient. Començarem pels de major consistència, com els 10 centímetres cúbics de trementina de Venècia i els 100 centímetres cúbics d'oli polimeritzat. Els quals anirem barrejant i diluint amb els de consistència més fluida, com els 200 centímetres cúbics de vernís i els 50 centímetres cúbics d'oli de llinassa purificat, per mig d'excitació constant. Quan més apurem els materials densos, per mig de les successives dilucions, abocaments i trasbalsos entre els recipients, menors seran les pèrdues de producte, ja que en fred augmenta la tendència a adherir-se en les parets dels provetes, formant dipòsits de capes. Això afecta el nostre procés, podent accelerar prou la posterior neteja de l'instrument de laboratori. La incorporació d'ingredients ha de ser sempre lenta i sense parar de moure. Per a aquest sistema, els mesuradors quedaran pràcticament aclarits. Una vegada aconseguida aquesta fase, retirarem del foc la crema de cera. Incorporarem integrant lentament i sempre barrejant la mescla d'oli i vernissos a la crema de cera. El procés quedarà complet amb l'homogeneïtzació d'ambdues fases. Aboquem en un envàs adequat el nostre recent obtingut aglutinant per a pintura a l'oli, apurant la totalitat de la cassola. Si veiérem alguna impuresa, aquest seria el moment ideal per a filtrar-ho. Finalment, anotarem les proporcions dels materials de la fórmula, així com la data d'elaboració, amb el fi d'etiquetar adequadament l'envàs. I acabarem de netejar i recollir tots els utensilis, evitant tirar els residus a les piles. Aprendre aquest procés val la pena perquè ho pots fer servir per a pintures o com a mitjà aglutinant. El mètode et caldrà per a realitzar qualsevol recepta a l'oli. Amb aquest recurs milloraràs la teva professionalitat i potencialitat a més de guanyar independència. Per últim, recordar-te les equivalències entre les distintes unitats i sistemes estandarditzats de la mesura volumètrica, on 1 litre és el mateix que 1.000 mil·lilitres. A més, encara que solem fer-ho, és poc precís establir equivalències entre mesures de volum i pes.